Avui a l'espai de l'entrevista del Maresme.info tenim amb nosaltres el Josep Martínez, més conegut com el Gato, ja que és cantautor, cantant, músic i presentador del programa de més èxit d'aquí, de Canal Català Maresme, el Gato Estressau. Primera pregunta, indispensable perquè tots els nostres telespectadors segur que se l'estan fent. Al setembre tornarà el Gato Estressau? Bé, doncs, hola a tothom. Com no, Gato Estressau no pot deixar d'estar. Està molt... Ara ja s'està desestressant. I està carregant piles per tornar al setembre. Aquesta pregunta estic molt content perquè me la fa molta gent. Quan em veuen pel carrer i em diuen, Gato, ja no em diuen ni Martínez, Gato, directament. Bueno, o Martínez, no? I sí, realment estan contents. Seran 6 anys ja, em sembla. La sexta temporada. Déu-n'hi-do. Esto es. Però sí, tornarà en un altre format o com sigui, però tornarem i molt contents de tornar, a més, eh? Sí, sí. Però Martínez, ja com a persona, no para durant aquestes vacances perquè està dedicat plenament a la música, no? Ens presentes doncs, una gira, un seguit de concerts que estàs fent per aquí pel Maresme i la propera actuació és en la Negra Flor, aquest dijous, a 2:15 del vespre, és a, bueno, un pub de Mataró del Pla d'en Boet. Correcte. Sí? Explica'ns una mica què podrà veure la gent doncs, aquest concert. Tenim malauradament m'agradaria més tocar més aquí a prop de casa. Estem sortint més fora que per aquí, la comarca. La comarca, de fet, farem 2 concerts només, un dijous, i tots els que vulgueu vindre podeu vindre a veure'ns i escoltar el darrer disc que vam fer, perquè ara n'estem fent un altre, però que és el darrer que vam treure. I, bueno, ja sabem que són discos que no són promocionats, no podem promocionar-los el que voldríem ni molt menys, però bueno, dins d'una certa gent que ens segueix als concerts, doncs van agafant, adquirint aquests discos i coneixen els temes. I ara és una gran oportunitat pels que veieu el Gato Estressau, pels que a vegades m'heu vist cantar aquí, doncs que vingueu al Pla d'en Boet, a la Negra Flor, perquè a més, potser jo no canto massa bé, més que cantar composo, però que sí, us haig de dir que porto uns músics excel·lents, uns músics que no se'ls fa justícia, en el sentit de que aquí, en aquest país, la música sembla que... Fa anys deien incluso, jo no sé nada, jo soc músico, no? Doncs no, vull dir que porto uns músics molt de carrera, uns músics molt bons i que val la pena. Només per la banda que porto, de veritat, vindre a la Negra Flor i gaudireu d'aquests músics. I a més l'entrada és gratuïta, oi? A més és gratuïta l'entrada, vull dir, escolta, fem ja accessible a tothom, que vingueu tots, l'entrada gratuïta i espero que us agradi molt. Però explica'ns una mica més de la teva carrera musical, quants discs has produït? Nosaltres, cada any, o sigui, jo des dels 12 anys estic amb la música. Llavors vol dir que no som molt bo, perquè no he fet mai famós. Tampoc tothom pot ser famós. Jo ho dic perquè els nanos que comencen amb molta il·lusió, doncs jo els animo a seguir, però tampoc hem de pensar en ser en triomfar, fent de milionaris en la música, no? Hem de pensar de fer música i passar-nos-ho bé. I si saps composar, doncs composar, passar-nos-ho bé, no? Porto des dels 12 anys, vaig estudiar música al Conservatori, carrer Bruc, Conservatori Municipal de Barcelona, i a partir d'aquí he anat amb molts grups. Vull dir, és que vaig estar amb Latidos, que van gravar 4 o 5 discos, vam estar en Salsa de Verano, que van gravar 2, i he estat en diferents formacions i amb diferents companyies. I ara últimament, ja al darrere, com vaig dir, s'ha acabat ja, vull dir, ja no vull més coses comercials, vull coses més personals, i vaig dir, ara ja em dedico al que sóc, cantautor. I com a cantautor he tret un disc cada any, vull dir que em portem 6 o 7 anys des que jo vaig dir prou de tot aquest màrqueting de les companyies, prou d'aquestes fantasmades i aquestes històries. Per tant, jo me lo guiso, me lo como. No? Llavors, cada any fem un disc amb el Miquel Marín, que és el meu company i arreglista i també compositor junt amb mi. Hola, Miquel, que és un gran pianista i arreglista. I llavors, cada any treiem un disc. Ens el produïm nosaltres, que té la. Exacte. Com està la situació del mercat musical en aquests moments? És difícil? Bueno, ara el mercat s'ha trencat, el mercat ja saps tu que entre el top man d'internets i demés, doncs potser perquè per la culpa inclús de la societat d'autors, SGAI, i culpa de les companyies de posar aquests preus excessius, la gent doncs econòmicament no pot i tira pues, això de la manta o tira d'internet i no paga els discos. Jo crec que si féssim una cosa justa, que poguessin ajustar els preus,
es podria comprar directament de les tendes i no passaria tot això. Ja és un disbauge ara que arreglar-ho, no sé com, jo aquí no arribo, no soc empresari, però sí que és cert que moltes tendes de discos estan tancant, estan tancant les portes, doncs precisament per això, perquè no es venen els discos que es tindran que vendre. I igualment que els nanos el comencen ara, els grups el comencen, tenen molt difícil arribar a dalt, doncs, o sigui, jo quan dic arribar a dalt vull dir ser conegut, perquè a mi sí que m'agradaria ser conegut. Però aquí al Maresme ja ho ets, eh? Bueno, home, però estem parlant de que jo, per exemple, el que no, aviam, com pot ser que a mi em cridin d'Alemanya per anar a tocar i que aquí a la meva terra no se'n cridi, no? Per exemple, no? O a Càdiz, no? Bueno, ja m'agrada. O aquí a Premi de Mar, perquè no t'hem vist gaires vegades, no? I reclames això de... A veure si has nascut aquí, a veure si et podem veure aquí a Premi de Mar. Bueno, això d'aquí, nascut aquí, sí que és veritat, i perquè hagi nascut aquí no em dóna dreta a tocar aquí, ni molt menys, però sí, potser a vegades, en el fons, esperies, amb tota la modèstia, esperies una mica de reconeixement, que no l'he tingut, bueno, algun dia potser me'l donaran, però, bueno, que és això que et dic, que és complicat que et cridin de fora, que està molt bé, i d'aquí no el cridin. Bueno, doncs pues de moment et podran veure aquest mateix dijous a 11:15 del vespre a la Negra Flor, al Pla d'en Buet de Mataró. L'entrada gratuïta podreu veure aquí el Martínez, el Gato, més conegut aquí tots els telespectadors de Canal Català Maresme. Moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Bueno, jo només dius a tots que estic impacient ja per tornar al setembre amb el Gato. Nosaltres també. I que vingueu al concert, veniu, que val la pena, és gratuït i a més ho passareu bé i cantarem el Gato Estressado i totes les cançons noves que hem fet. Doncs molt bé, moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Fins dijous. Adéu.